Doncs benvingudes i benvinguts a aquest nou capítol del videopodcast del Museu d'Art que es titula No en sé res sobre art. Avui ens trobem aquí amb l'Evarist. Bon dia, Evarist. Bon dia, Laura. L'Evarist és botànic, si no vaig errada. Soc botànic. I jo sóc la Laura Vergillos, que sóc artista visual i formo part de l'equip educatiu del Museu d'Art. Doncs ens trobem en aquesta primera planta del museu que està dedicada a l'art de l'edat mitjana i ens hem situat concretament a la taula de mostres que trobem en aquesta primera planta. En aquesta taula de mostres tots els elements que hi trobem es poden tocar i entre ells tenim doncs, dos elements estructurals que formen part d'aquest període del romànic. Nosaltres ens centrarem en aquest que tenim aquí davant, que es tracta d'un capitell del segle XII, en què, si ens fixem, tres dels seus laterals tenen una representació, un rostre d'un personatge, sempre diferent, i per últim, en aquest, doncs, hi veiem una fruita. Acompanyat d'aquest rostre, sembla com si li sortissin pràcticament de les orelles dues grans espirals, que no sé si ens explicaràs alguna cosa més, i l'acompanya tot això unes grans fulles. Doncs bé, Evarist, ens podries explicar una miqueta més sobre tota aquesta vegetació? Sí, doncs bé, el primer que ens crida l'atenció és que molts elements decoratius, que hi són sovint en moltes obres o en molts espais arquitectònics, doncs de fet gairebé podríem dir que la inspiració és botànica o és vegetal. Si ens agafem en aquesta imatge coronada, doncs hi ha dos elements que podíem trobar, de fet n'hi ha més, però n'hi ha dos molt exemplars, que serien aquesta mena de rínxols, un costat i l'altre, que els podríem associar fàcilment amb un bàcul. Per tant, aquesta imatge d'un pastor, sí, d'un bisbe, però botànicament, curiosament, també en diem bàcul a les frondes, a les fulles de les falgueres, quan encara estan tancades i s'estan obrint. Per tant, aquesta imatge, de fet, podia correspondre a moltes falgueres diferents, gairebé dit, del planeta, i quan totes estan tancades tenen aquesta imatge tan típica d'aquesta mena de rínxol, per tant, una fulla, diem frondes en el cas de les falgueres, embolcallada sobre si mateix, que serien aquests dos espais d'aquí. I per tant, aquí també tenim una relació en el món eclesiàstic molt directa. I que, a més, allà on ens trobem, en el Museu d'Art, que té molt de sentit, o que també com fer més èmfasi que ens trobem el que era antigament el Palau Episcopal, no? Per tant, a més, en podem veure en alguna altra sala algun bàcul d'aquests pastorals que ens comentaves, o algun detall. En segon lloc, una imatge que és molt comuna amb representacions arquitectòniques d'estils molt diferents, tu segurament ho podràs explicar més bé, és aquesta fulla recorbada. Doncs veiem una fulla que semblaria com palmada, fa una mena de palmell que s'obre amb si mateixa, de fet faltaria el pecíol, el peu, i que s'obre i és molt característic, en diem un acant, que de fet vol dir flors amb punxes, i és molt característica perquè les puntes d'aquesta fulla, que és una mica dividida, són clarament punxegudes. Per tant, és fàcil d'identificar perquè pràcticament no tenim fulles a casa nostra. És una planta que, si miréssim, el seu origen sobretot és a Grècia, en llocs amb una certa humitat, però que curiosament a casa nostra la trobarem molt perquè al llarg de moments diferents a la història s'ha fet servir com a planta decorativa. A Girona, curiosament, fora dels murs de la muralla, doncs a tota la part obaga, veureu que ara mateix és una planta esponerosa que pràcticament domina en el territori. És una planta, si em permets, que no és gaire bona pel territori com a tal, perquè és una planta invasora, però que també ens demostra el coneixement d'aquesta i com l'hem fet servir segurament des de fa segles. I que és una planta, insistim, amb unes fulles com molt grans, no? És molt imponent quan la veiem. Esclar. I si no recordo malament, diria que per aquí als jardins de la catedral també en podem veure de cant. Ara ja ens trobem a la segona planta del Museu d'Art. Aquestes sales estan dedicades als segles XVI i XVII i ens hem situat aquí davant del retaule de Santa Cristina de S'Agaró. Però ens fixarem concretament
En la taula en què mostra una escena, és la taula de la creació, i mostra una escena bíblica que és fàcilment reconeixible. Per què? Perquè hi veiem dos personatges, una parella, en aquest cas d'un home i una dona, que van pràcticament nus, només els tapa la zona genital, el que jo diria que són fulles de parra, i si ens hi fixem, el gest que fa la dona uneix els seus palmells a la mà i és un gest de demanar disculpes, de perdó, a més, amb una cara que ja es denota, ja mostra certa preocupació. Fixeu-vos que estem parlant d'Adam i Eva, demanant perdó a Déu, i per tant és aquest moment precís en què ja han menjat del fruit prohibit i estan demanant disculpes. Doncs, si ens hi fixem, és una obra en què hi ha molts detalls botànics i una gran voluntat de representar tots aquests detalls botànics. Què ens en podries explicar del que veiem per aquí? Doncs, mira, el primer que crida l'atenció és la quantitat de flora que trobem a llocs diferents, la decoració pròpiament d'ells, no? Per no ensenyar les parts íntimes, que semblaria, òbviament, una vinya, perquè és una planta enfiladissa, i aquesta fulla en forma de pàmpol, de palmell, molt típica. Potser em crida més l'atenció és que quan anem a la base d'aquesta pintura trobem que l'autor detalla perfectament, com si es tractés d'una làmina il·lustrativa, d'un dibuix científic, les espècies. I què veiem? Doncs fixeu-vos que sota d'aquest conill hi ha unes fulles molt característiques del que en diríem a casa nostra un pixallit. I llavors hi ha unes fulles que podeu veure que sembla com una mena de triangles sobreposats, que és la característica més típica per poder identificar aquesta espècie sense la flor. Però fixeu-vos al costat. I que, a més, Evarist, perdona, que la dent de lleó els hi encanta als conills, perquè jo tinc un conill de mascota. Exacte. I és just l'animal que està al costat d'aquesta planta, no? Per tant, hi ha una connexió molt del territori i de com la gent utilitzava aquestes plantes. Però si ens en anem una mica més cap allà, tornem a trobar una planta similar, en aquest cas, per això, crescuda, amb una tija llarga, que si miréssim les fulles correspon a un lletsó. Per tant, tornem-hi a una altra planta que és de la mateixa família, però que popularment l'hem fet servir per donar què? Per donar com herba en el bestiar de casa, típicament els conills. Trobem un heure, que es veu molt bé també a terra. Aquí hi ha un lliri blau que hauríem de pensar d'on ha sortit, perquè hi ha espècies que són forànies, però tradicionalment les hem tingut en els jardins, o altres tipus de lliris, potser seria un lliri groc, aquest que hi ha al costat d'una bassa. Per tant, diguem que el que sí que podem remarcar des del punt de vista botànic és el detall i el coneixement molt profund d'herbes molt típiques de casa nostra. I que té molt de sentit que, a més, es trobi en aquest precís moment del Renaixement, en què hi ha una voluntat de representació ja molt més fidel i que Pere Mates, a més, dona molt èmfasi en tots aquests detalls, no? Ens trobem a la sala de falsos verdaders, que també podem veure obres d'aquest autor, de Pere Mates, que comentàvem, i és que aquí l'Evarist ens volia explicar una anècdota, una curiositat bastant divertida, pel meu parer. Fixeu-vos que un dels elements que dona la vegetació és un paisatge, però amb un paisatge amb una llum contrastada ens permet identificar alguns arbres molt simbòlics. Alguns els tornarem a veure, però aquí n'hi ha dos molt del nostre paisatge, fins i tot diria que actual. Un xiprer, aquest xiprer llarg i prim, i al costat una capçada inequívoca, que és una palmera. Una palmera. No sabem quina, però és evident que és una planta del nord d'Àfrica. Aquí la teniu. I què passa? Els xipressos i les palmeres quallen o no quallen? Són dos plantes artificials a casa nostra, perquè el xiprer no existeix com a tal. És una planta que tornem i ve de Grècia, tot i que l'hem modificat perquè aquesta forma columnar
té molt de sentit més en un món espiritual, no? Aquesta connexió entre el cel i la terra, i les palmeres segurament devien tenir símbols diferents, els hauríem de... però en qualsevol cas el que ens està dient és que coneixíem bé altres llocs del món i que agafàvem plantes que a casa nostra ja sabíem conrear. Pràcticament davant per davant de la taula de la creació ens trobem amb el retaule de Sant Sebastià, un retaule de grans dimensions, fa uns 3 metres d'alt per 2 d'ample. És una obra clarament barroca, no? Amb una composició clarament barroca. Aquí, entremig dels peus de diversos personatges, què hi veiem? Una maduixa silvestre, amb una precisió absolutament detallada. Tornem a aquesta imatge d'alguns pintors de dibuixar amb detalls precisos pràcticament científics i que es pot reconèixer molt bé. Veiem els fruits i què ens diu botànicament? Doncs que coneixíem molt bé la planta, que segurament l'aprofitàvem perquè teníem fruit, però hi ha un altre detall, no estem a qualsevol lloc i per tant havia de ser un marge d'un bosc humit i per tant en aquesta imatge que segurament l'estava pintant amb la planta davant no es podia fer a qualsevol lloc de Catalunya, sinó segurament una mica terra endins o en un lloc amb una certa humitat. I que insistim, entre una obra d'aquestes dimensions tan grans, després trobem un detall petit, subtil, bonic i delicat aquí entremig de 2 peus. Segurament devia ser un regal pels amants de la natura que els hi feia la gent més humil que estava a peu de l'obra. Doncs ens trobem ara a la 4ª planta del Museu d'Art de Girona i hem arribat fins aquí per veure aquesta petita obra, que si t'hi fixes sí que és d'unes dimensions molt més reduïdes, molt més modestes que la que acabàvem de veure, no? És una obra de Josep Duran i Riera titulada Vigília de Corpus, de l'any 1881. I el que ens mostra aquesta pintura és un personatge femení, de fet l'únic que hi ha en tota l'obra, vestit així amb unes faldilles llargues, unes espardenyes d'espart i que du un cistell en una de les mans i que amb l'altra recull el que semblen unes floretes. Tot i així, abans parlàvem de grans detalls botànics i ara aquí la pintura i la planta que ens està representant, aquesta vegetació, està creada amb unes pinzellades ja molt més dinàmiques. No sé si ens en sabries dir l'espècie. Bé, aquí veiem una representació d'una planta molt genèrica, que no podem identificar les flors, però sí que hi ha un detall que hi és en el mateix títol que ens està donant un context botànic molt clar. Fixeu-vos que a Corpus, potser avui ho hem perdut una mica, però les catifes, les estores de flors han sigut tradicionalment de casa nostra i aquí hi ha una planta que pel volum i per la quantitat que està collint només podia ser una ginesta, segurament una gòdua o ginestells, per tant, plantes de la mateixa família. Perquè no sé si ho hem dit, però les flors són grogues, vives, no? Exacte, les flors són grogues, la planta és un arbust, per tant aquí és petit, però segurament podia ser molt més gran i la floració és esplèndida, per tant és molt generosa, per tant ningú colliria una flor petita, estranya i per tant ha de ser plantes molt pròpies de casa nostra. Una gòdua, una ginesta, un ginestell, depèn d'on estiguem de Catalunya, i aquí veiem una imatge que fins fa poc encara era molt tradicional, perquè els colors que fèiem servir venien de la natura i bàsicament venien de les flors. Per tant, el context que dona el propi títol ja ens està dient, sense saber l'espècie en detall, de quin grup de plantes tenim a davant. Seguim a la mateixa planta, molt a propet de l'obra que acabem de comentar, per veure aquest paisatge de Santiago Rossinyol titulat Entrada al cementiri de Sóller a la nit. I és que aquesta obra, si ens fixem en la il·luminació i el color, i a part del títol, ja ens està situant en aquest moment del dia en què queden els últims rajos de sol, no? Fixeu-vos que sobretot veiem tons blavosos, violetes, però al mateix temps
en un dels seus extrems, a la part inferior dreta, tenim un petit fanal que està il·luminant una porta. I és que el paisatge el que hi veiem és un camí que està al costat d'un mur i que ens condueix cap a aquesta porta. Clarament, què és el que, a part del títol, què és el que ens estarà indicant que es tracta d'un cementiri? Doncs tornem a aquesta imatge de paisatge, jo en diria que és un paisatge cultural. Tornem a veure una imatge molt nostra, molt mediterrània, molt de llocs secs, que és aquests xipressos de forma columnar. En realitat aquests xipressos no existeixen a la natura, són una varietat que hem creat els humans i fixeu-vos el seu context, no està a qualsevol lloc, sinó que està en un espai de repòs, en un espai de connexió i d'adoració, si voleu, o de... Sí, com d'aquesta vinculació cap al més enllà. I per tant, els arbres que hi hem ficat, doncs què són? Doncs és un element absolutament simbòlic cultural a casa nostra, en una cultura catòlica, i per tant que vinculen el cel i la terra. De la resta de plantes poca cosa en puc dir, perquè no tenim detalls, però sí que destacaria que ha fet aquest joc de llums, tant amb la llum de l'entrada com en destacar les flors i petits potser fruits o potser algunes flors grogues o taronges que podien ser, per exemple, un buixac, una calèndula, per encara destacar més aquest contrast entre aquesta escena com més fosca, no? I aquestes quatre pinzellades que ens donen la llum. Exacte. I és que, a més, els xipressos ja eren utilitzats pels grecs i hi havia una mica com aquesta idea d'ajudar a conduir les ànimes cap al cel, no? Per això s'utilitzaven aquests arbres tan estilitzats i tan allargats. També valdria dir que no és qualsevol arbre, no només per la forma, sinó que és un arbre absolutament adaptat a les condicions extremes de sequera i, per tant, més enllà del simbolisme de la forma, no hi podíem posar qualsevol arbre perquè si és un lloc que no es cuidava gaire, doncs no hi havíem de fer res perquè pogués créixer. Que és de fàcil manteniment, no? Per tant, era sempre verd, que és el nom que li donem en llatí, o amb el nom de l'espècie, però és un arbre etern, d'alguna manera, perquè sense tenir-hi molta cura l'arbre pot créixer sense esforç. Que bonic. Doncs res, espero que us hagi agradat aquest videopodcast del Museu d'Art. Moltíssimes gràcies, Evarist, per haver-nos acompanyat i fins la propera. Moltes gràcies, Laura, i un plaer poder tenir una mirada del verd i de la flora amb tantes obres de tota mena en un museu tan interessant. I animar els visitants a fer aquest petit recorregut, no? I a fixar-se en aquests petits detalls que hem anat comentant. I tant que sí.